Ràdio Vilablareix presenta La notícia positiva, de la mà de Rosa Anticó. La Generalitat reconeix la trajectòria a 15 esportistes de les comarques gironines en les medalles de l'esport. Jordi Pagès Fortuny, col·laborador de Ràdio Vilablareix, ha rebut la medalla per al seu paper destacat en la modalitat de natació i dirigent esportiu. La representació territorial de l'esport a Girona va decidir l'any 1980 homenatjar totes aquelles persones que d'una manera anònima i desinteressada havien treballat o treballaven per l'esport. Així naixien les medalles de l'esport de les comarques gironines, un dels guardons més antics que es concedeixen a Catalunya. Per a l'obtenció de la medalla es valoren persones de més de 60 anys a uns criteris que primen més el treball anònim i desinteressat davant altres aspectes com podrien ser els èxits que haguessin pogut aconseguir els candidats al llarg de la seva vida esportiva. Durant les 32 edicions que s'han celebrat, afegint-hi els premiats d'aquest any, han rebut el guardó un total de 532 persones, 500 homes i 32 dones, d'arreu de les nostres comarques i de diverses modalitats esportives.